Bona nit, benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Abans que res us avancem que aquest informatiu s'emet en diferit, ja que les fortes ventades del dissabte van malmetre el repetidor que envia la senyal de la televisió per tot el poble i, per tant, no podem emetre aquest informatiu en directe. Dit això, abans d'anar per feina, repassem l'actualitat més destacada en forma de titulars. Cardedeu rebrà 2.800.000 euros al Fons Estatal d'Inversió Local. Aquests diners formen part del Pla d'Inversions del Govern de Madrid per incentivar les economies dels municipis. L'Ajuntament ha presentat 11 projectes per repartir aquests diners, entre els que hi ha les reformes com les de la Serreta o les de l'Estalvi o l'ampliació de les oficines del Patronat d'Esports. Anna Estany s'estrena com a comissària del cicle Cardedeu amb l'art vigent, amb la presentació de la intervenció de l'artista Luz Broto. Una intervenció plena d'incògnites que presenta una capella de Sant Corneli buida, amb l'excusa de voler extreure una pedra de la paret de l'edifici. El Centre Cultural presenta la programació de febrer a juny a Trambana. Es destaquen els espectacles de dansa, total 5, que recorren diverses modalitats, que van des de la clàssica a la contemporània. Una altra novetat és la incorporació dins la programació del cinema, amb jornades com la mostra de cinema local.